absència de realitat. Deixa enrere amics i amants, descobreix la fragilitat i el significat d'estimar. Amb els anys s'ha tornat gran, aprenentatge universal. El futur es fa passat i es present molt delitat. L'Helena Miquel és una vocalista i compositora catalana. La coneixeràs perquè va crear el grup català Helena, o perquè és la cantant femenina de Factor de la Fe i Les Flores Azules, o perquè va posar veu al single Silhouettes d'Anorak. She comes for fun.